I la dona acusada, deslliurada dels seus cruels acusadors, reconeixent la seva culpa i dolència, esperava amb gran temor quina seria la sentència. I amb molta vergonya de l'errada, no gosava alçar els ulls ni dir cap paraula. Sols dins del seu cor es trencava de dolorós gemec, desitjant obtenir misericòrdia d'aquell piadós jutge davant del qual havia estat presentada. El clement senyor, veient-la plena de dolor i tremolant tota, mogut de molta compassió, li digué: «Oh, dona, on són els teus acusadors? Cap d'ells no t'ha condemnat?»